Com es juga a Sangonera en un minut? En Sangonera has d'obrir un bar amb els plats típics de la gastronomia mediterrània i utilitzar les expressions més divertides de la terreta. Però com es juga? Guanyarà el jugador o la jugadora que aconseguisca 4 clients abans que la resta, sempre i quan almenys un d'ells siga un client habitual o el tio Sangonera. Col·loca les cartes dels clients a un costat de la taula. Deixa les cartes restants en un plec cap per avall al centre de la taula. Baralla la resta de cartes i repartix-ne 5 a cada jugador o jugadora. Comença el jugador o jugadora més jove o qui hagi guanyat la partida anterior. Al seu torn, cada jugador o jugadora pot sumar tantes cartes de menjar com vulga per aconseguir clients, o utilitzar cartes d'acció per modificar el seu joc o el dels altres jugadors. Les cartes ja utilitzades s'apilen al centre en un plec per descartar. Quan un jugador o jugadora aconsegueix un client, el col·loca de manera visible davant seua. Has de tindre en compte que per aconseguir clients no pots sumar cartes de menjar que siguin iguals, ni utilitzar més d'una carta multiplicadora. Quan ja no puguem aconseguir més clients o utilitzar més cartes d'acció, acabem el nostre torn agafant una de les cartes del plec central. I el torn passa al següent jugador o jugadora. Així de fàcil.